Arrelats, el podcast del Foment amb Andreu Joanola. Avui anirem a una comarca que jo he trepitjat poc i crec que la gent dels països catalans té una mica oblidada. És una comarca rica, muntanyosa, amb bastants famosos que van a visitar-la, amb pistes d'esquí, amb moltíssima neu, molt llargues i un dialecte propi. Avui anem fins a la Vall d'Aran, comarca de la província de Lleida que fa frontera amb Aragó i França. I neix, alerta això que m'ha fet bastanta curiositat, i neix el riu Garona, l'únic riu que neix a Catalunya i desemboca a l'oceà Atlàntic. El 30% del seu territori està situat a més de 2.000 metres d'alçada i ja esteu veient que és un lloc on es deu fer molt esport, se't deuen tallar els llavis tot el dia i deu fer mal temps quasi tots els dies. Però avui ens visita la Núria Marín perquè ens enamorem de casa seva, de la seva terra i de la seva gent. Qui és Núria Marín? Bueno, és que fins i tot em sap greu presentar-la perquè ja la coneixeu tots, però és una fantàstica estrella televisiva que sempre s'ha sapigut moure en qualsevol lloc on la posin. La Núria et garanteix alerta, professionalitat, espectacle i riures. És molt difícil trobar aquests tres aspectes junts i avui teniu la sort que el Foment i jo mateix us brindem aquesta oportunitat de gaudir d'una hora amb ella. Ha passat per Mediaset, s'ha format a Mediaset, ha presentat algun Sálvame, té molts seguidors al perfil de TikTok, que també en parlarem, i ara la podem veure a la televisió de Catalunya. Estrany seria que no acabés presentant les campanades, potser amb mi, però segurament amb el foraster. Tinc moltes ganes que ens expliqui la seva joventut a una comarca lluny de la capital i quantes ganes tenia d'escapar de les muntanyes per tocar una mica d'asfalt. La Vall d'Aran et dona moltíssimes coses i avui ens les explicarà. Comencem Arrelats, el podcast que us porta als països catalans, als vostres timpans. Més de 100 espectacles anuals en català, 1.500 alumnes inscrits a les nostres formacions. I en volem fer més per enfortir el que ens uneix. Festa soci del Foment per només 5 euros al mes. Més socis, més cultura catalana. Núria Marín, què tal? Què tal? Com estàs? Quina il·lusió que estiguis aquí. Pues sí, la veritat és que sí, saps que no conec quasi res Girona? No coneixes Girona? No, només vaig venir una vegada a gravar-te'ns un minut, que va ser un dia, Sí. i ja està, i avui plou. Bueno, avui. I sempre. Ja, últimament sí. És veritat, jo no sé si vivim al Regne Unit, ja, aquí a Catalunya. Jo no puc més, eh? Pues Girona és preciosa. És preciosa, però avui no podem parlar de Girona. Jo en parlo cada dia de la meva vida de Girona, però avui no parlarem de Girona. Aviam, una cosa, espectadors, que sou ja bastants. 13 de març farem un directe. Això és una cosa molt important, perquè el faré jo i podeu venir de públic aquí a Girona. Això sí, veniu de públic i ja està. Aviam, és que ets de la Vall d'Aran. Soc de la Vall d'Aran. Ets de Viella. Sí. És fortíssim. Sí, és molt fort, sí. Que, clar, és una capital de comarca, Viella, i et penses que són 20.000 habitants... No. Clar, són 3.000 i escaig. Sí, mira, quan jo vivia allà, 2.000. 2.000? Sí, ens coneixíem tots, clar. Sí. I no vull saber els pobles del voltant que Hi ha devien... 33 pobles, en 33 total. El que pobles. passa és que és un lloc molt divertit on viure, a l'estiu sobretot, perquè són 33 festes majors. Llavors vas empalmant festa en festa, romeria en romeria, perquè llavors encara jo anava de romeria. De romeria, Ara no joder. sé si es porta lo d'anar de romeria, però anar a fer l'ofrena floral i després... Jo he vist, o sigui, com es matava un animal i es rostia allà al camp. Clar, és que esteu a segles una mica... O sigui, teniu una dualitat que és molta riquesa i gent molt rica que ve amb iPhones d'última generació, però teniu un costat també que encara mateu els animals amb les vostres mans. Aviam, primer de tot, com descriuries tu Viella i la Vall d'Aran? Clar, una cosa és Viella, suposo, i l'altra la Vall d'Aran. Jo et parlo de la Vall d'Aran on jo vaig créixer, que no és la Vall d'Aran d'ara, perquè ara és una altra història. Ara és Estem parlant dels 80-90? Vale. Sí, jo vaig néixer el 81. El 81. Sí, i jo vaig viure a la Vall d'Aran fins al 97, que és quan vaig marxar a Lleida a estudiar Bupicou, que jo vaig fer l'última promoció de Bupicou. Ostres, sí, és una edat això ja. Sí, és l'edat. I després ja vaig anar a Barcelona a estudiar i ja m'hi vaig quedar. Però és un lloc particular, molt tancat, on feia moltíssim fred i té microclima propi, microclima atlàntic, però també el caràcter aranès és un microclima en si mateix. Quin és el caràcter aranès? És peculiar, és una gent una mica tancada, o sigui, costa molt. O sigui, si no ets 8 cognoms aranesos, o sigui, si no ets de 8 generacions de l'Aran, no arribes a ser mai un aranès. No t'accepten? No. O sigui, si jo ara me n'anés a viure a Viella... No! Seria foraster sempre? Sempre. Mira, I això és una cosa que em fa... Que jo començo ja amb drama, eh? Sí. Però fa poc vaig anar a un podcast que es diu Un país invisible, que es fan uns nois que sempre estan reivindicant Occitània i van parlar en aranès, i jo vaig fer el podcast en aranès i van penjar-lo a Twitter. I hi havia un comentari d'una persona de l'Aran que no s'identificava i deia aquesta no és aranesa, és una catalana que parla aranès. I això em va fer molt mal. Hòstia, no. On he de mirar? Allà? On te vulguis, tu on te vulguis. Em va fer molt mal, tu persona, Àlex, _8 3, perquè no deies ni el teu nom real.
Em va fer molt mal. No, perquè amb la identitat de la gent no s'hi ha de jugar. No s'hi ha de jugar. Molt lleig, perquè ara estem en un moment, no opinem dels cossos aliens, però de la identitat sí, tota l'estona. Sí, no a mi passa ningú em res. pot dir d'on soc. Jo soc aranesa perquè és on vaig passar la meva infantesa i on vaig tenir el meu primer nòvio, on vaig estudiar. No, És que... vas créixer, te'n vas educar, te'n Ja vas està. formar. Però, o sigui, el motiu era que tu no havies nascut allà o que tu no tenies els cognoms aranesos que et tocaven? Doncs que la meva família no és aranesa. Ja. Llavors, però, mira, el meu pare se'n va anar a viure a la Vall d'Aran molt jove perquè el meu pare li agradava molt la muntanya, escalava, esquiava, i el meu pare el primer que va fer va ser aprendre l'aranès. Això, tant de bo ho fes tothom. Clar, el primer... Però ell d'on venia? De Lleida. O sigui, ell estava a Lleida i era un boig, podríem dir... Sí, un boig literal. No, bueno... No, real. No, que el meu pare... Molt boig, o sigui, el meu pare desapareixia i sempre el donaven per mort, la família del meu pare, perquè sempre desapareixia, no sabien on estava. Sí, i o sigui, escalava a nivell professional, se n'anava a creuar el desert del Sàhara, o sigui, era un boig el meu pare. Vale, o sigui, l'adrenalina, ell... Molt heavy. Què has tret del teu pare, tu? Doncs lo de l'esport, no. O sigui, jo faig esport, faig molt esport, però soc la pitjor, sempre. Però dintre un gimnàs, potser. Sí, no, també durant un temps em vaig aficionar... Bueno, esquiar, he esquiat moltíssim. Clar, allà naixeu amb uns esquís ja... Sí. Perquè jo pensava, aquí a Girona, a Barcelona, les extraescolars o el que et fan fer a l'escola a vegades és natació. La vostra natació era esquiar, no? Esquiar. També vam fer natació, crec que jo devia anar, no sé, ja devia tenir 13 o 14 anys, que van obrir el Palai de Geu, que té pista de patinatge artístic i piscina coberta. Llavors ens van apuntar tots a natació, que hi havia molta gent que no sabia nedar. Amb 13 anys o 14, gent de la Vall d'Aran no havia entrat en un... No sabien nedar molts. A lo millor venien a nedar a la platja algun dia, i llavors jo sí que sabia nedar perquè els estius anàvem a Miami platja. Hòstia! Clar, és que pots dir, anava a Miami, que sembla guai, però quan dius platja ja... No, Miami platja, que és el millor lloc del món. És superxulo. Sí? Sí, jo m'ho he passat molt bé a Miami platja. Llavors allà vaig aprendre a nedar, però amb amics d'allà. I me'n recordo que sortíem de la piscina del Palai de Geu amb els cabells mullats. O sigui, nevant i tal. A menys 15. No ens afectava res. Clar, perquè sou més animals que persones, no ens afectava gens. Però, i llavors, vosaltres quan anàveu a esquiar? Anàveu amb el col·le o no? No, anàvem amb el Consell. El Consell General d'Aran facilitava cursos d'esquí per la gent que vivia allà, pels nens que vivien allà. Llavors, el cap de setmana, doncs, tu anaves amb aquest club a esquiar. Llavors feien carreres i competies i tal. Ets bon esquiant? Jo ja no esquio ja, perquè quan es va morir el meu pare ja vaig deixar de pujar a esquiar, perquè no tinc amb ningú amb qui pujar a esquiar. El meu nòvio odia l'esport i no trobo ningú amb qui compartir-lo de pujar. Doncs podem fer una xupipandi per anar a esquiar. Home, jolín, hi ha molta gent que va esquiar, i aquest any que està tot nevat. Tot nevat. Sí, però vaig deixar de pujar, és que m'agradava esquiar amb el meu pare. Llavors, després hi havia els clubs privats d'esquí, que tu et podies apuntar amb els clubs privats, però jo era del Consell. Però el teu pare és el teu monitor? Per tant, el meu pare em va ensenyar a esquiar, sí, però era molt animal. Jo sempre tenia por. Jo em vaig passar els meus primers anys de la meva vida resant per no morir, perquè sempre em portava, t'ho juro, em portava per fora de la pista, i llavors sempre amenaçava amb «Li diré a la mama!» Perquè, clar, em portava per puestos que no es podia esquiar. Tu avisaves al teu pare que et xivaries a la mare que et feia fer la cabra. Sí, clar, em portava per puestos que no es podia... Sempre anaven per fora pista. Llavors hi havia boira, no veies per on... Jo sempre deia, avui és el meu últim dia de vida. O sigui, tu haguessis pogut ser un Kilian Jornet... No. I no, clar. És que jo sempre tinc a nivell físic sempre tinc molta por de fer-me mal perquè sóc molt patosa, però jo lluito contra aquest problema que tinc i... T'has trencat mai alguna cosa? Només m'he trencat el braç, però no me l'he trencat esquiant. No. Fent esport no m'he trencat mai res. No. I podria, però no. Podria, no. Esquiar amb boira. Creus que la Vall d'Aran és com una comarca oblidada de Catalunya? Absolutament. Sí, creus que... O sigui, la sensació d'abandonament l'hem tingut tota la vida. De fet, pensa que jo, quan veia el Temps de TV3 i enfocaven l'església de Viella, era festa major. Festa major. Viella! I era un plano fixe, Sí. Potser era una foto. Potser era una foto. Sí. Però, o sigui, vosaltres, la pertanyença, us sentíeu catalans? O sigui, m'explico? Sí. O més aranesos? Més aranesos, però perquè hi ha una cosa, perquè t'ho inculquen molt, saps? Lo de som aranesos, o sigui, i perquè tenim una cultura pròpia, i tenim un idioma propi, un clima propi, i estem a prendre pel cul. Sí, no. Vull dir que... Sí, aranesos. Aranesos, sí. De fet, a mi, al col·le, quan em volien insultar, em deien la catalana. Era un insult, La catalana. La catalana. Ja ve aquí la catalana, Sí, la catalana, perquè, clar, els meus pares... Per tant, allà, o sigui, l'educació era tot en aranès? No, tot era... No.
Principalment aranès i molt castellà. Molt castellà. Molt castellà. Català era només l'assignatura de literatura catalana i el català i ja està. O sigui, Català molt poc. tu quan vas al col·legi, la teva educació és en castellà. Castellà, principalment. Un 70% I aranès, diries? Sí. I al pati què es parlava? Doncs aranès i castellà. Sí, però català jo amb companys allà a la Vall d'Aran, poquíssim. Jo parlava català a casa amb els meus pares i la meva germana, però no... I amb la meva família de Lleida, sí. Perquè és que, clar, sí que és veritat que teniu un turisme molt espanyol Sí. a la Vall d'Aran. Madrid, País Basc, sí, és veritat. Molt espanyol. I ve la monarquia. Sí, que d'aquí em ve el rotllo Això és el que et volia dir. el rotllo al salseo. Això t'agrada perquè els teníeu... O sigui, els No, això m'agrada per culpa de ma mare, però això vaig començar a consumir... No, perquè això m'agrada perquè a veure, a Viella no hi havia botigues... No passa res a Viella. No passa res. Llavors, ma mare llegia, i llegia molt. Bueno, ara ja no perquè té problemes de vista, però llegia molt. Llavors jo agafava els llibres que llegia ma mare, i ma mare llegia moltes biografies de reines i princeses, però mortes, o sigui, en plan, Anna Bolena, jo què sé, Isabel la Catòlica, i tot això ho agafava jo, també ho llegia jo, i a partir d'aquí jo em vaig aficionar, i com que també pujaven els reis a esquiar, ja a veure què ha passat. Ui, saps que Felip ha estat ballant a Tiffany's, que era la discoteca que hi havia sota l'Hotel Montarto a Baqueira Beret, llavors era el cotilleo, i ja està, llavors d'aquí no se'm va quedar com la cosa aquesta de la reialesa. És que he vist una cosa que m'ha impactat una mica, que és que hi ha un túnel a la Vall d'Aran amb el nom de Juan Carlos I. Hi ha un túnel amb el nom... T'ho prometo. Quin túnel? El gros? No pot ser, però si només n'hi ha un de túnel. Doncs aquest. Ostres, és el túnel d'entrada a la Vall d'Aran, aquest túnel de 5 quilòmetres i pico? És que ara buscar-t'ho aquí seria terrible perquè la gent sempre vol dinamisme i llavors no li estaria donant. Doncs això és una mica de peloteo, Que sí? S'hauria de treure, crec. Home, sí. Jo ho trauria. Jo crec que sí. Jo crec que te'l mereixes més tu, un túnel, que Juan Carlos I. Home, però no crec que me'l facin a mi, perquè a la ets Vall la d'Aran. catalana. Soc la catalana. Ets la catalana, que tant... Et pots creure que... Bueno, ja t'ho diré després, això. És que m'emprenya una mica, tio, perquè jo sempre estic promocionant la Vall d'Aran a tot arreu. Quan estava a Telecinco, a TV3, sempre que tinc ocasió parlo de l'Aran, parlo de l'aranès, i no ho valoren. I quan poden dir alguna cosa, no ets aranesa. Col·lega. Clar. És lleig. Aquest podcast crec que revifarem això, eh? Oi que sí? Ho farem bé, això, eh? Tu creus que em trucaran per fer el pregó de les festes? Home, pregó de les festes i carrers dedicats. Aviam, tu ara imagina't que jo vull venir... A mi em va agradar, la Vall d'Aran. Home, és que és molt bonic. Me'n va agradar. No sóc jo de muntanya, no... Vale. O sigui, el teu pare i jo crec que no tindríem res a veure, però un cop cada 5 anys no passa res. Llavors, una ruta de 3-4 dies, clar, ella està bé que hi vagi perquè... Sí, has d'anar-hi. Quins són els pobles més macos? A veure, em m'agrada molt el Naut Aran, o sigui, tot el que és Salardú, Bagergue, o sigui, Tredòs, tot això és molt bonic, i tens pobles així que tens Garós i tal, i després té menys fama el Baix Aran, que és Les, Bossòst, que està molt a prop de la frontera amb França. Llavors, jo recomanaria també Les i Bossòst, has d'anar-hi sí o sí, fijo. Aquest sí, eh? I si pots, especialment a Les per Sant Joan, que fan un espectacle superxulo, que ella era pujada d'Eraro, que pugen una cosa com un trastos, com un peni gegant. Un peni gegant? Bueno. M'està interessant, de moment. Llavors, el fan cremar i ofereixen vin caut, que és el vi calent amb espècies, que és boníssim. Sí? Superbo. Sí. El vi calent amb espècies, vin caut, sí, és molt bo. I això és molt guai. I dius que és època bona per Sant Joan? Sí, és molt xulo. Quina temperatura tenim per Sant Joan? Jo soc molt fredolic, Fa fresqueta, A lo millor a la nit, home, a la nit tens 18-19 graus. Ah, bueno, Jersey. Sí, Jersey. Jersey, m'agrada Jersey. Això és una mica l'infern de Viella, que no tens mai estiu. A lo millor tens 2 o 3 dies que fa molta calor, perquè quan fa calor fa molta calor, però són 2 o 3 dies que enganya, però després la roba d'estiu se't molt bé fàstic a l'armari. No en tens, no? No, allà no la gastes. Vull saber la teva adolescència, perquè per mi és de les coses més importants d'una persona. Terrible. Clar, parla'm de l'adolescència a Viella i a la Vall d'Aran. Terrible. Bueno, doncs jo tenia un nòvio kinky de l'ES. Clar, o sigui... Un nòvio kinky està... Molt kinky. A veure, i resulta que... A veure, com ho diria jo? Estàs separat al col·le, la gent de Naut Aran estudia a Naut Aran, la gent de Mig Aran estudia a Mig Aran i la gent de Baix Aran a Baix Aran. Llavors, a l'institut ens ajunten a tots. Llavors, de cop i volta, hi ha nou mercat. Clar, home! Perquè, clar, o sigui... Gent que vivia a 19 quilòmetres, però tu no els havies vist mai. Saps? O sigui, clar, llavors, de cop i volta, hi ha nou mercat. I hi havia un noi que m'agradava molt a mi i a una amiga meva també. I éreu molt amigues? Érem molt amigues. Però li vaig agradar jo perquè és inevitable, és que és una cosa que no es pot suportar. I bueno, llavors era maquinero. Era maquinero.
Clar, però un maquinero de la Vall d'Aran. Maquinero de la Vall d'Aran. Però anava amb moto sense casco? No anava amb moto. Llavors, ells s'escapaven a veure raves, als Monegros i coses d'aquestes i tal. Llavors sortíem molt de festa. Allà dalt, a la Vall d'Aran, hi havia bastanta festa. A l'Elurra es muntava bastanta festa i després també les festes majors. Les festes majors es vivien també molt... Llavors, tu la teva adolescència és amb aquest noi que quants anys... Que al meu pare no li agradava gens. Ja m'ho imagino. Jo tenia 15. Dels 15 als 17 vaig estar amb aquest noi. És una etapa important, eh? Sí. Llavors... Però era molt bona persona, en veritat. O sigui, era molt l'aspecte físic, el que semblava molt kinky, però en veritat era molt bona. Què deu fer ara? Doncs no sé, li he perdut totalment la pista. Li he perdut molt la pista. No? Sí. No ho sé. Llavors, a mi m'agrada molt preguntar, primer cigarro... Jo vaig començar a fumar amb 13, que em fumava un paquet de Lucky Strike cada dia. Amb 13 anys? Sí. Un moment, Núria, un moment, sisplau. Un paquet? Un paquet de Lucky Strike? De Lucky Strike. Però ni d'amagat dels pares ni res? No, me la suava. És que jo era molt rebelde. I tu arribaves... Jo fumava a casa, sí. Amb 13 anys fumaves a casa? Sí. Clar. Bueno, el teu pare no hi era... No, estava esquiant. Fumava, i el meu pare ho portava fatal, no li agradava gens. De fet, el meu pare al cotxe, tenia una Mitsubishi d'aquestes amb una pick-up. No es pot ser des de la Vall d'Aran, això, Que és molt de... Si visqués allà tindria el mateix cotxe, jo. Sí. Abans havia tingut el típic Land Rover d'aquests, saps? Que eren molt xulos, els Land Rovers aquests, que anaven superlents. I tenia el signe aquest de prohibit fumar, perquè no ho podia suportar. Llavors, jo sortia de festa i el dissabte pel matí, o sigui, igual jo havia sortit el divendres o dissabte fins les 4, les 5 de la matinada, i a les 7 venia a despertar-me i em deia m'és igual que hagi sortit de festa, pugem a esquiar. Llavors, jo sempre estava resant, sisplau, que nevi, sisplau, que estigui nevant, que no es pugui pujar a esquiar. És igual, li era igual. Esquiar amb la ressaca, era igual. O sigui, jo he pujat a esquiar d'empalmada tantes vegades que era com, per favor, em vull morir. Clar, que has odiat, ara odies l'esquí. Clar, tu volies sortir de festa i volies estar amb el meu nòvio i ja està, i punto. No vull venir a esquiar, baba! Que t'anaves a enrotllar amb el teu nòvio al parc, a 18 graus sota zero, t'era igual, Clar. Sí. Perquè, clar, fumar a casa sí, portar el nòvio a casa no. No, i a més és que no li agradava gens al meu pare, aquest noi. I venia, sí, un amor prohibit, no li agradava. I a més anàveu a enrotllar-vos... Espera't un moment, perquè això sí que m'està agradant molt. Enrotllar-vos a menys 18 graus en un parc... Sí, que arribava a casa tan congelada que em ficava al llit i no em marxava el fred del cos. No, encara el deus tenir ara, ficat. I llavors t'has de posar sota la dutxa amb aigua calenta, perquè si no, no marxes, saps, el fred? O sigui, no marxa mai. Sí. I sortia a pixar també fora, amb tot el fred. Per què? Doncs perquè potser hi havia molta cua a la discoteca per pixar al vàter i sorties fora a pixar allà a la neu, i era igual. Quines discoteques freqüentàvem? Mira, hi havia l'institut, que era Eries d'Aran, i al costat estan les discoteques. Ah, així, tal qual, Llavors, el que fèiem nosaltres era sortíem de la discoteca, saltàvem el mur de l'institut i entràvem a pixar al pati de l'institut. Joder! Era com una cosa així de rebeldia. Però tot quedava allà petit. Tot quedava allà. I tot entenc que allà qualsevol cosa que feies s'enterava tothom. No, clar, el meu pare, potser jo havia agafat un pet increïble i vomitava a la sortida de la discoteca i li deia a mon pare, ja m'han explicat que tal, estaves amb tal, amb qual, clar, ja li havien explicat tot, clar. I després vas a Lleida. Me'n vaig a Lleida a estudiar a tercer Sembla com si anessis a Los Angeles, pràcticament, no? No, abans d'això, abans d'anar a Lleida, els meus pares em van enviar a estudiar als Estats Units. Què m'estàs dient? Sí. Per separar-te del nòvio, poder. No, això va ser abans del nòvio, amb 14 anys. Amb 14 anys? Em van enviar a New Jersey a estudiar anglès amb una família. New Jersey. I, clar, jo vaig passar de Viella, de cop i volta, a New Jersey, aterro a l'aeroport de Nova York i em trobo amb un grup de japonesos, russos, francesos. Per mi va ser un xoc cultural. En un dia veus més gent que en tota la teva vida. Clar, jo no havia vist mai un negre, no havia vist mai un japonès, ho veig tot allà per primera vegada, clar, jo vaig fer... Hòstia, et peta el cervell. Sí. I vas fer un any? No, vaig estar 3 mesos allà. 3 mesos. I després vaig estar... Però dormia al mateix llit amb una japonesa. Al mateix llit? Al mateix llit. O sigui, em presenten a una noia que es diu Sayo Yamamoto i em diuen que compartirem habitació. Dic, vale, estupendo, perquè jo l'estiu anterior havia estat a Irlanda, un internat, i ja havia compartit habitació amb altra gent, però clar, cadascú tenia el seu llit. Però de cop i volta em trobo al mateix llit i gires una mica l'abraces. De matrimoni, ens vam fer superíntimes amigues, quin remei, molt maca. Clar, que has de fer amb una persona que dorms. No? Raro, també està enfadat. Però... Vale, després fas 3 mesos a New Jersey i tornes cap a... I torno a la Vall d'Aran. I als 16 anys me'n vaig estudiar a Lleida. A Lleida. Tercer de Bupicou, a Maristes. I on dorms, allà? A casa de la meva tieta i el meu avi.
me'n vaig a la meva tieta i el I meu amb un avi. llit per tu sol. Per mi Per tu sola, sola, sí. Val. I allà estic superbé amb la meva tieta i el meu avi, Perfecte. increïble, superbé, o sigui... Allà ja no tenim nòvio. A Lleida, no, perquè amb aquest nòvio ho vam deixar, quan jo portava 3 o 4 mesos a Lleida, ja ho vam deixar. Clar. I jo allà, a Lleida, doncs, em vaig rapar els cabells, perquè anava... Mira, no, és que jo quan vaig arribar a Maristes, jo, clar, havia estat a New Jersey, i jo venia de descobrir els crop tops, saps? I a mi m'agradava portar crop top. Clar. Però no en plan guarra, era en plan que és supercool i és superguai. és el que Doncs es a porta. Maristes Bueno, clar, porto Maristes. una setmana i jo portava crop top i em posava petos molt amples perquè jo em pensava que venia del Bronx, ¿vale? Llavors jo em vestia com el que havia vist allà, que Clar, era això era guai. guai. Llavors jo em vestia molt ample, o sigui, per exemple, un mono ample o uns pantalons tejanos amples, Sí. així baixos, llavors que es veiés una mica la calceta Sí. i el crop top. Joder. I quan portava una setmana a Maristes van trucar els meus pares, els van fer venir de Viella. És que va molt provocativa al col·le. Llavors em van demanar que, sisplau, que em vestís una mica menys provocativa. collar, no? Que pots contar que no era provocativa, era roba molt d'esport. Bueno, O sigui, però clar, he estudiat a Maristes. Sí, no, I els meus pares... Des de Maristes passava el que passava. Els meus pares són molt progres. Bueno, el meu pare ja és mort, però que era molt open-minded, saps? No, El meu pare era ja ho estic veient. El teu, de pela, saps? Llavors, clar... Et van dir alguna cosa, els teus pares, o van dir, fes el que vulguis? Mira, els meus pares van aguantar el xafarrón. Sí, vale. I quan van sortir del col·le, els meus pares... Clar! Els meus pares... Hòstia. De, bueno, Núria, Però i et vas rapar, dius? em vaig rapar, anava rapada, sí. Però rapar, eh? Rapar, sí. O sigui, no una part rapada... No, rapar. Rapar. Tot, sí. El que passa és que va ser una mica... Hi havia una crisi aquí, poder. No, va ser un accident, perquè jo em volia fer un tall a lo garzón, que es portava molt, saps, que eren aquests tallats així, molt francès, molt cuc i tal, però jo no comptava que el meu cabell és supergruixut. I quan ho van tallar em quedava així com de pinxo, i llavors era horrible, vaig dir, rapa. Prefereixo rapat que... Sí, i estava superguapa, tio. I vaig lligar tant... rapada, eh? Uah, però mogollon. Llavors sempre estava lligant. Ara ho tornaries a fer? No sé si ho tornaria a fer, pel tema tele. I a part, que jo faig els meus vídeos a TikTok en pantalla verda i quedaria una mica raro. Saps? Doncs, Fixa't que ara ja estàs... O sigui, ja estàs pendent de com quedarà el vídeo a TikTok, eh? Total. Amb el que fas. Sí. Ets esclau de TikTok, creus? Super, sí. És bastant heavy. Sí? Sí. Quan hi dediques a TikTok? Cada dia, mínim 4 hores, cada dia, però cada dia, de dilluns a diumenge. A fer... O sigui, a consumir o a fer contingut? A fer contingut. I consumeixes TikToks? Consumeixo poc, en veritat. O sigui, tu fas el teu, vens a parlar del teu llibre i desconnectes. Consumeixo poc, no, més que res perquè he tingut moments de consumir molt TikTok i et fa així... Sí, no, Llavors, clar, intento no estic entrar així, perquè si entro, igual perdo una hora i mitja i és una qüestió de saber que si entro, igual trigo molt a sortir. No surts. Estic al tanto, sé tot el que passa a TikTok. Vale. O sigui, sé tot. T'arriba tot a tu. Sí. És com a Viella, t'arriba tot. No, perquè al final, més o menys, o sigui, ja tinc controlada la gent de TikTok i és com una comunitat que ens coneixem una mica tots, els creadors de TikTok. Clar, perquè tu en el teu TikTok, per si algú no ho sap, parles sempre de safreig. Sí. Parles de safreig, que tu és el que t'agrada, perquè la teva mare llegia biografies de la monarquia i això et va venir. Tens alguns límits a l'hora de parlar d'algunes coses de famosos? O sigui, et fiques alguna cosa de això no en parlaré mai, jo? Hi ha personatges dels que no parlo perquè em fan mandra, directament. Com, o sigui, per exemple? Per exemple, el món influencer em fa moltíssima mandra. El món influencer fora. Excepte si és una cosa molt flagrant que influencer han estem fet. parlant de pombos, escanes i tot això. Però, per exemple, mira, l'escanes em cau molt bé, però no sé, de vegades no m'imagino recollir, però també és una qüestió generacional, o sigui, són molt més joves que jo, saps què vull dir? O sigui, em sento una mica rara parlant de les coses que fa gent tan jove. Saps què vull dir? O sigui, jo parlo de les coses que em distreuen realment i que em fan gràcia. Si és el teu canal, parles de qui vols, de qui tu t'interessa. Llavors, al final, si Maria Pombo fa una cosa que crec que realment és censurable, llavors sí que faig un vídeo. I també perquè Maria Pombo, doncs, no sé, és una família que defensa uns valors que són absolutament oposats als meus, i llavors... Sí, no devia anar com tu a Maristes vestida, segurament. Perquè, clar, tu abans de fer tot això de TikTok, és que he llegit que vas ser redactora, un moment, de la revista Superpop. Sí, 4 anys, tio. És que aquesta revista la comprava tothom. Almenys a la meva classe, és una cosa que vull dir, les noies compraven la Superpop. Jo també, jo era superlectora de Superpop. Jo no comprava la Superpop. No, clar. Però me la llegia perquè les noies ho compraven, doncs, joder, fullejava. Que tu passaves bé. Estava molt guai. I feies el test. Els tests i els jocs, i l'horòscopo. I què princesa eres. Clar, sí. Què princesa eres? Sí, molt bé. Llavors, què passava en aquella redacció? O sigui, quants éreu?
érem Perquè tres hi havia feina, redactores, bueno, doncs érem un equip molt petit, 3 redactores, una subdirectora, una directora i 2 o 3 maquetadors, i després hi havia una persona d'arxiu i ja està. Ja. Molt I poca era, gent. perdona, la periodicitat d'aquesta revista? Quinzenal. Quinzenal. Sí, jo vaig veure l'anunci a La Vanguardia. I vaig veure l'anunci a La Vanguardia i vaig escriure. Ja està, és que és superantic, supervintage, però va ser així. Em van trucar, vaig fer 3 proves. Ostres! Sí, perquè fan una prova de redacció, un psicotècnic i una prova d'anglès. I em van agafar. Llavors vaig començar a fer substitucions a l'estiu i després ja em vaig quedar. Però, i després saltes a Mediaset, ja? No. Abans d'això, perquè jo abans de Superpop havia estat treballant a City TV, a un programa que es deia Caos, que van arrencar el que era director d'Aquí hay tomate, Óscar Cornejo. Llavors jo ja vaig conèixer el director d'Aquí hay tomate, Óscar Cornejo, futur CEO de la fàbrica de la tele. I ens vam caure molt bé, vam treballar molt bé junts. I llavors jo després me'n vaig anar a la Superpop. Bueno, abans d'això vaig gravar un pilot per Telecinco per fer l'Infocà, saps l'Infocà de TV3? Doncs volíem fer-lo a Mediaset. I vam fer un pilot i tal, però no va sortir. I després me'n vaig anar a la Superpop, que vaig empalmar una cosa amb l'altra. Clar, Superpop, quants anys tenies? 22 o 23. Molt jove. Sí, molt jove. I increïble, eh? A més, feia viatges superguais amb Superpop, agafava el pont aeri cada 2 per 3, que era molt guai, perquè jo em sentia... Aquí vivies a Barcelona? Vivia a Barcelona, allà. I llavors jo tenia un abric de color rosa fúcsia, superxulo, i m'agradava molt portar coetes. Amb 22 anàvem coetes, sempre. Sempre molt estremada. Jo treballava a la Superpop, em sentia un adolescent. Llavors, agafava el pont aeri amb el meu abric rosa fúcsia, les coetes, i anava en business, amb Superpop sota el braç, i tota la gent treballant. Jo em sentia super... Home, eres una estrella. Eres una estrella. La Superpop ja va estar fora, no? Ara ja no hi és. Ja no hi és, eh? Està fora. Però feia viatges megatop, eh? A lo millor un dia me n'anava a Londres, a anar a tornar a París, a fer entrevistes a gent ultratop. O sigui, Backstreet Boys... Has entrevistat els Backstreet Boys? Sí. A les Pussycat Dolls, he entrevistat a la Emma de les Spice Girls, que era la que anava de color rosa, jo què sé, a gent ultra megatop. O sigui, estrenaven una pel·lícula de Hollywood, doncs venien els actors, els entrevistava també. He entrevistat a gent ultra... Has estat a New Jersey i sabies un molt bon anglès, no? Tenies un anglès digne. Tinc molt bon anglès. Tens un anglès molt bo, no? A més, m'agraden molt els idiomes. Jo tinc el pitjor anglès de la història, però no... Tot és posar-s'hi. No, creu-me que ja m'hi he posat moltes vegades. Anem un moment a lo de Mediaset, que estàs 15 anys. 15 anys, sí. 15 anys, passes per algun Sálvame, no? Vaig presentar bastant. Vaig estar, 2018, vaig començar a fer un dia a la setmana a l'estiu. Després, durant un any, vaig estar tots els divendres i hi havia alguna vegada que feia 2 dies a la setmana. Potser després desapareixia i tornava, però... Quina bogeria és això? O sigui, aquella casa. És que jo, a mi em parlen de Mediaset, no tant, en veritat. Telecinco i Sálvame i penso... No tant. És menys bogeria del que et penses, en veritat, perquè jo ja els coneixia de sempre, perquè jo havia fet la revista de Sálvame quan va començar Sálvame. Llavors, jo era directora de la revista de Sálvame i anava molt sovint amb ells. Però està molt guionitzat o no tot? No, res. Mira, tu arribes, tu presentes Sálvame, i arribes a la reunió d'Escaleta, i llavors hi ha una pissarra gegant on està més o menys estructurat els blocs, o sigui, per les publis i l'empaginació. Llavors, diu, arrancarem, cebaremos este tema, yo que sé, a lo millor m'invento. María José Campanario lleva 2 semanas sin estar en casa, m'ho estic inventant. Arrancamos con esto. I llavors em deien, a ver, nos hemos enterado de que Lidia tiene unos problemas económicos. Llavors et deien, en algún momento entrarà, sin que ella lo sepa, perquè ella no sap res, i potser s'han compinxat només amb un col·laborador, saps? Que porta pinga i llavors ja li van dient coses. O sigui, saben el que passarà els directors, però els protagonistes no. Com uns llocs on te volen anar, on te volen arribar a tal, i després ja s'hi arribarà, aviam com s'hi arriba. Sí, aviam com s'hi arriba. Llavors hi ha moments que potser et diuen, vale, Núria, ara vamos a ir per aquí, perquè tota l'estona t'estan parlant per aquí. Saps que jo quan vaig al programa gent diuen, a tu et fa res que et parlin pel pinga? Dic, mira. Bueno, tota la vida, pràcticament. I llavors et van dient, ara passarà això, no sé què, estaria molt bé que hi hagi un silenci a plató i et quedes mirant fixament a aquest col·laborador. I llavors, silenci, te'l quedaves mirant fixament, sabies perfectament, no hables. Llavors hi havia com un minut tranquil·lament de silenci, algú deia alguna cosa i jo, silencio. Llavors la persona que hi havia ja començava a plorar ja. No fa gràcia, en veritat. No, sí que fa gràcia, tu, escolta'm, vull dir, és tele, vull dir que la gent sàpiga que hi ha. Però escolta'm, tu vas passar molt bé, tot molt bé, però et van fer fora.
a mi i a tots els meus companys de la fàbrica de la tele. Què ha passat? Doncs va passar que hi va haver com una mena de... Es va voler fer una neteja de programes que no complien uns estàndards que presumptament havien instaurat, després de que se n'anés Paolo Basile, i van anunciar al final de Sálvame com el fin de la telebasura, que jo estava a Londres aquell dia, perquè vam retransmetre en directe la coronació de Carles i Camila per Socialité. Llavors estava a Londres, que l'endemà era la coronació, i llavors ens vam trobar amb el titular al Mundo, Telecinco pone fin a la telebasura. I llavors vam entendre que ens qualificava la casa de telebasura, i llavors va acabar Sálvame el 23 de juny del 2023, crec que va ser, i 6 mesos després ens feien fora la Maria Patiño i a mi, que érem les últimes que quedàvem, que vam seguir presentant Socialité. Llavors jo un dia vaig veure a Fórmula TV Telecinco prescinde de Núria Marín i Maria Patiño i a mi ningú m'ho havia comunicat. Llavors vaig trucar a un directiu important de la cadena i vaig dir exijo que un ser humano me comunique que me quedo sin trabajo. Bueno, clar, és que clar, tu tenies... Llavors vaig haver de... I et van dir sí? No em van dir res, em van dir, bueno, esto no es seguro todavía, no hay nada decidido, no sé qué, no sé cuánto. Llavors, al cap d'uns dies, em va contactar la secretària d'un directiu i em va dir, ¿puedes estar en Madrid, no sé si era mañana o pasado mañana? Vaig agafar l'AVE i ja m'ho... Però clar, això... Van pagar-te pasta aquí. Em van pagar pasta, clar. Van pagar pasta aquí, eh? Sí, clar. No et preguntaré quanta pasta perquè em ficaria nerviós. I després vas a TV3. Jo ja hi era a l'Està passant quan va passar això. Jo ja estava de col·laboradora a l'Està passant i ja havia fet el Love Cost amb minoria absoluta. O sigui, abans que em fessin fora de Mediaset ja estava fent coses a TV3. Per què vas voler anar a Televisió de Catalunya? Sempre havia volgut treballar a la Televisió de Catalunya. El que passa és que jo crec que a Televisió de Catalunya ningú sabia que jo era catalana. Clar. Saps? O sigui, Televisió de Catalunya és ben catalana, a la Vall d'Aran es pensaven que eres catalana. Sempre al revés. O sigui, aquest podcast es diu Arrelats, doncs és la persona més desarrelada del món. Volent estar arrelada. Sí. A part, jo em sento supercatalana. També em sento superaranesa, que tinc aquesta dualitat i crec que és perfectament compatible. Perquè ara, si em preguntes que ets més catalana o aranesa, sí que tinc un conflicte i no sé molt bé què contestar-te. Doncs no t'ho pregunto. Perquè no ho sé. Diria 50-50. Però crec que poden ser amigues. Poden conviure. Poden ser amigues, saps? Vale. I clar, l'Està passant s'allunyava bastant del que havies fet tu. A veure, no tant, en realitat, perquè el meu to sempre havia estat molt humorístic. O sigui, jo presentava i dirigia Cazamariposas, que era un programa de cor, i era absolutament humorístic. O sigui, nosaltres hi havia la Copa del Rei, que nosaltres sempre jugàvem amb que no teníem ni puta idea de futbol, o sigui, no tinc ni puta idea de futbol, i jugàvem això i fèiem una secció que es deia La Superfoca. O sigui, sempre fèiem... Però podríem dir que hi havia més, perdona, hi havia més, entre cometes ho dic, perquè és cachondeo que humor? Que és molt diferent. Sí, cachondeo, sí. Cachondeo, perquè després, quan tu has de fer una secció d'humor... Sí, és veritat. No és veritat, perquè jo quan vaig entrar a l'Està passant i m'havia descobrir la secció, uau! Clar, perquè una cosa és ser... respecte. Una cosa és ser tu com a persona divertida i ràpida quan passen coses i fer... Sí, tens raó. Que l'altra ficar-te en un full en blanc i fer riure la gent. Tota la raó. O sigui, nosaltres fèiem cachondeo i volíem fer-ho de risses. O sigui, demostrar que el cor era una cosa lleugera per distreure i que és entreteniment, saps? Nosaltres podíem obrir Cazamariposas perquè ens havien trucat d'una pizzeria i ens havien dit de que havia demanat la pizza el dia anterior Ilenia Padilla. Llavors sabíem de què era la pizza. Jo tota l'estona que estàs dient noms de persones faig veure que sí qui són. Ilenia no saps qui és? Tiki. No saps qui és Ilenia? Evidentment. Per favor, Gandia Shore, Gran Hermano VIP. No saps... Bueno, és que jo sóc molt català, llavors... Bueno, pots ser català i pots consumir Telecinco. El meu... Ui, això fa molta ràbia, perquè aquí a Catalunya és... Jo aquesta cadera no la tinc sintonitzada. Feia unes audiències, el Cazamariposas i el Sálvame... Jo sintonitzat ho tinc tot, però justament aquesta... Abans he dit Maria Pombo, eh? Ja, però Maria Pombo és super mainstream, ara, i és d'ara. I tampoc és tan famosa, en realitat. És una influencer coneguda, però famosa al nivell Belén Esteban, no. Ja, vale. Un moment. Belén Esteban, Maria Pombo, Belén Esteban forever. Sí, eh? Hombre. Llavors, ara que estem parlant de Catalunya i de safareig, creus que hi ha prou faràndula a Catalunya per... No, i per això va fracassar el procés independentista. Faltava faràndula? Clar. No. sigui... Jo ho deia, quan hi havia tot el tema del procés, per ficar una mica d'humor en tot el tema, sempre deia, és impossible que sigui independent Catalunya perquè no hi ha prous famosos. Falten famosos. Falten famosos, i el famós català
no va de celebrity. Sempre és com molt senzill, molt normal. Perquè sempre és allà amb què dirà la gent... Sí, sempre és contingut. Sí. Però hi ha moltes enveges a Catalunya... No sé si és per això o és pel tarannà aquest de que no es pensi la gent que m'he flipat, saps? Sí. Bueno, hi ha algun que està bé, que ho fa bé. Llavors, tornem un moment a l'estar passant. Tu et sents còmode des del principi fent humor escrit amb guió? Jo em sento supercòmoda des del principi perquè em van acollir increïble. O sigui, jo al principi tenia síndrome de la impostora, però total, perquè, clar, jo venia de fer una tele... A veure, jo no vull menys tenir la tele que fèiem amb la fàbrica, ni molt menys, però una tele molt... Aviam què passa. Llavors, clar, jo podia estar hores en directe sense saber què passarà. I era com... Bueno, sí que és veritat que adquireixes una capacitat d'omplir i de salvar qualsevol situació, perquè, clar, jo... Clar, aquí tens moltes taules guanyades. Clar, això sí, saps? No et quedes en blanc. No. Omples tota l'estona minuts i minuts. Clar. Llavors, però clar, jo quan em van dir de fer la prova de l'Està passant, jo estava cagada perquè la meva parella, el Juanlu, és guionista professional d'humor. I jo tot això, el que tu deies, no?, que he viscut tota la vida al seu costat, com treballen, i clar, jo deia, això que fas tu no ho sé fer. Les màquines, aquestes. Saps? Llavors, clar, jo havia treballat al Terrat i tot això, i això no tinc ni puta idea. I clar, quan em truquen per fer la prova i m'he de fer un guió, jo vaig estar 3 dies per fer aquell guió. Però clar, vaig començar a improvisar bromes i, no sé, me'n recordo la prova que vaig fer amb el Toni Soler i crec que amb el Jair i em van ajudar mogollon. I a part va fallar una cosa tècnica, o no sé què va passar, i algú va dir una bestiesa i jo vaig dir, aquest és el meu programa, perquè clar, no sé, van dir una borrada. Sí, i això et va sentir còmode, tu? Sí, llavors vaig dir, vale, i ja està. Com veus tu la salut de TV3? És que és una cosa que a mi em preocupa. Et preocupa per què? Bueno, perquè em preocupa, hi ha coses que es fan que em semblen... Tipus què? No diré programes perquè si no la gent se m'enfada. Però quin estil de programes a què et refereixes? Hi ha programes que potser no acaben de fer-me el pes. Però d'altres sí, no? D'altres sí. La pregunta no me les fas tu a mi, les preguntes te la faig jo a tu. Tu com ho veus? Clar. O sigui, com veus tot el que... Jo a TV3 m'hi sento molt bé, o sigui, jo he fet una valoració de la cadena, jo consumeixo molt. L'Està passant és lo más. O sigui, jo em sento superbeneïda i superagraïda. Quan el Toni em va dir que seria presentadora, em va dir, hem de parlar, jo pensava que em farien fora. Clar, per mi va ser bastant sorprenent que una secció de cor pogués funcionar dins de l'Està passant, però la veritat és que tothom s'ho passava molt bé i tothom jugava molt a la secció. I jo sempre els deia, interrompeu-me molt, perquè tampoc jo feia un guió molt bo. Llavors, clar, jo deia... Tu vivies del plató, tu vivies del directe. Llavors jo feia un guió i deia, això ja ho salvarem en directe. Saps? Mitja pàgina, tu. No, jo feia 5 o 6 pàgines, però jo els deia... No és igual, si no dic res del guió no passa res, que passin 2 minuts. Perquè això és una cosa que he après molt a la tele, de no agafar-li massa carinyo a lo que he treballat. No, és igual. Si no ho dius no passa res. No passa res. I si el xiste no entra, no entra. O si me l'ha xafat el company, doncs que el digui el company, jo què sé, és igual. Més gent com tu. Una cosa, te'n recordes que hi va haver la polèmica aquella del Zona Franca, que vam fer fora el Manel Vidal i el Joan Díaz? Sí, bueno, el meu nòvio estava treballant al Zona Franca. Puc fer-te la pregunta de si et van oferir presentar-ho? Em van oferir presentar-ho, sí. És que ho sabia. Però van oferir a tothom, no? A mi no, per exemple. Ho sospitava que t'ho havien... I què va passar? Vas dir que no? Jo estava a Mediaset en aquell moment i m'ensumava que s'acostava el meu acomiadament i jo volia el meu finiquito. O sigui, vas dir no al Zona Franca per cobrar el finiquito. Bueno, em sembla bé. Última pregunta que et faig i ja passem a parlar de la Festa Major de Viella. Plans de futur? O sigui, ara... A nivell professional, no? A nivell personal, jo ara aquí no m'hi vull ficar. Tinc projectes a nivell nacional. Vale. I tant de bo seguir amb l'Està passant molt temps. Sí, I a TV3 m'agradaria sempre tenir el meu... Quin programa t'agradaria presentar a TV3? A TV3? Si poguessis fer la carta als Reis. A mi m'encantaria fer alguna cosa a la nit, tipus late, un cop a la setmana, saps? Alguna cosa així. Per no estressar-te, no? No, per no estressar-me no, perquè tinc molta feina. Vale. Un diumenge a la nit... Un dimecres. Un dimecres a la nit. Dimecres, dijous, alguna cosa així. Jo crec que ja sé quin és el tipus de programa que no t'agrada que hi ha a TV3. Sí? Sí. Bueno, després ho parlem. Sí, després ho parlem. No et ficaré en un compromís. Després ho parlem, va. Passem a parlar de la meva part preferida, que és la Festa Major. A cada poble, una festa. A cada festa, una història. I a cada història, un català orgullós que diu que la seva festa major és la millor. Bueno, Festa Major de Viella. És la millor, sense dubte, no la de Viella, la de la Vall d'Aran, perquè en tenim moltes. Llavors, és ultra top.
des d'un extrem fins a l'altre, perquè jo tinc un record d'infantesa superheavy, que és quan va venir, saps, Mocedades? Doncs quan es van separar, que hi va haver conflicte i va haver salseo ja, després es van convertir en Siempre Así. Doncs van anar a actuar a les festes majors de Salardú i jo vaig anar a veure Siempre Así i per mi és un dels moments més top de la meva vida. Sí, Molt guai, aquella actuació. S'ha de ser molt de la Vall d'Aran perquè el moment top de la teva vida sigui el Siempre Así. I molt guai. L'eres tu, o sigui, molt guai. I després les festes de Viella eren molt guais perquè hi havia aquestes coses de a la tarda, jugar al bingo, que jugaven tots i tot el rotllo, i era molt divertit. Però les festes majors són a l'estiu, no entenc? Les festes de Viella són a principis de setembre. Vale. I què es fa a Viella, concretament? Hi ha moltes coses, o sigui, quan ja ets adolescent, estàs sense... Els meus pares sempre havien marxat. O sigui, al setembre sempre marxàvem de Viella per no estar durant les festes de Viella. Però quan jo vaig ser adolescent... Els teus pares eren uns campions, eh? Sí. També t'ho diré, També t'ho diré. Llavors, jo feia per quedar-me sola. Llavors els meus pares em deixaven sola, però amb 15 anys. Tot el pis per tu? Que allò devia ser una sauna de Lucky Strike. De Lucky Strike devia ser el pis aquell. I vinga, passa gent, entenc? Vinga, passa gent, sí. I els meus pares, evidentment, ho devien saber, però... Però, esclar, després ho trobaven tot net, perquè jo en tota la ressaca netejava tot i tal. Això sí, tenies com una mica de... Que quan tornessin estigués tot allò. Sí, que tot estigués a puesto, saps? Però llavors, clar, jo les festes majors que jo recordo hi van grups com molt bons. Llavors, a la Vall d'Aran, que sembla que estigueu oblidats... Grups molt bons jo no recordo. Jo recordo Jarabe de Palo... Home! Però Jarabe de Palo quan encara no érem coneguts. O sigui, sí, que de fet recordo tenir flyers de Jarabe de Palo que crec que van fer que vam contractar Jarabe de Palo per fer que fessin un concert i veníem les entrades per recaudar diners pel viatge de final de curs, que crec que era 8è de GB. O sigui, Jarabe de Palo es va finançar una miqueta el viatge de final. Com veu anar? On va la gent de... Vam anar a Madrid. És que no es pot ser més espanyol, No passa res, no passa res. Llavors... Pues saps que jo quan vaig anar a Madrid, amb el col·le de Viella, vaig dir, jo treballaré aquí. Però mai vaig pensar, jo viuré aquí. Ei, molt bona, molt bona. Molt bona. Perquè jo sempre he treballat a Madrid, però jo he fet una cosa que es diu commuting, que no existeix, no hi ha verb ni en català ni en castellà per dir que vius entre dues ciutats. Però jo he viscut entre dues ciutats molt temps, molts anys, i sempre he fet per viure a Catalunya i no a Madrid. I he arribat a tenir pis a Madrid. Quan he tingut programa diari a Madrid, tens un pis allà, però sempre que puc torno a Barcelona. Perquè... Tu vas veure on hi havia els diners, que és a Madrid. És a Madrid. I tu vas veure on es viu bé, que és a Barcelona. Sí, i és aquesta cosa de... Todo pasa en Madrid. Sí. Pues no. No. Algunes coses passen en Madrid. A la Vall d'Aran poques. Sí que és veritat que si ho comparem... Però sempre faig per tornar. I a part això també em manté molt, amb els peus molt a terra. Perquè aquesta cosa de... Madrid et pot matar, Sí. Madrid et pot matar. Aquesta frase és la que us deixo. Una cosa, alguna bestiesa que passés en alguna festa major de Viella que recordis així de dir, bueno, és que... no sé. Pràcticament... No, bestiesa no. La típica, no? Anar a dormir molt tard, sí, d'empalmada, i després hi ha aquesta cosa de demà anirem a fer una botifarrada, però és que és normal, no?, amb les festes majors, no sé. Però hi havia gent d'altres pobles a les festes... Sí. I després sí que, això no estic orgullosa, però de pujar-te cotxes amb gent que saps que està perjudicada, o sigui, jo no sé com estic viva a dia d'avui, però això s'estilava molt i també... Però clar, que si anaves en fora pistes amb el teu pare, com no has de pujar en un cotxe amb una gent una mica beguda? Vull dir que, clar, no ho feu a casa, si us plau. Vull dir, demaneu taxi, que és... Hi ha taxis, si no? Me penso que hi ha 2 o 3 taxis que has de reservar amb temps, però si el truques d'ara per ara, no, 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 no. És com el senyor Can Roca, has de trucar un any abans per tenir un taxi. No, has d'avisar que tenien els taxis allà aparcats a Pas de Ro, que és el centre de Viella, però havies de trucar al taxista, llavors era una cosa de... Trucaves, escolta, que he d'anar... Però deuen estar forrats, els taxistes de Viella. No ho sé, la veritat és que mai vaig agafar un taxi a Viella. La primera vegada que agafo un taxi, a part d'agafar taxis quan vaig anar als Estats Units, però a Lleida vaig descobrir que hi havia el teletaxi, que tu podies trucar... I l'emissora de taxi, jo no sabia que existia. Clar, tu vas veure el futur aquí, no? Lleida pràcticament és el Silicon Valley de... De fet, la meva tieta, amb la que vivia, sempre fa conya d'això. Perquè, clar, jo vaig flipar molt amb lo de l'emissora de taxi. I que les pizzeries et portessin menjar a casa també devies flipar, no? Bueno, això ja... A Viella ja es feia. A Viella no es feia, no, perquè anaves a buscar-ho a Viella, saps? Anaves a buscar-ho al bar... No hi havia un repartidor. Però ja quan estudiava a Lleida ja ho vaig descobrir al moment, saps? Al moment, ja no cuinaves mai més, a mi m'ha passat. Parlem un moment de l'aranès. Tens alguna paraula preferida en aranès? Allò que dius, hòstia, és molt diferent al català, i és una paraula que dius... M'agrada molt una miqueta que és inxinyau. Inxinyau? Inxinyau. In, que és un, in, xinyau. Què vol dir això? Una miqueta.
Una miqueta. Enxinyau. Ese parla enxinyau d'aranès. Hòstia! Ese parla Perquè semblava enxinyau portuguès, d'aranès, això, de sí. cop. Tu creus? Bueno, deu ser... Perdona. És francès. És francès. Perdona, és que sí, tinc un... i- Ja t'he dit que no em sé parlar català. Xenyau. Enxinyau. És molt guapo, Xinyau. aquest... És xulo, eh? Perquè és... No? O cavall, xibau. Cavall és xibau. Xibau. O prostituta, gaudimela. I a gaudimela. Un moment, aquí sí que vull parar-ho. Prostituta com és? Gaudimela. Però és que és molt literal, no? És Gaudí, sí. Gaudimela. Sí, sí, sí. Anem de sí, Gaudimela, sí, es deien allà la gent. Gaudimela, la veritat és que no l'he fet servir gaire, aquesta paraula. No, però Gaudimela. Però bueno, hi havia un carrer de prostitutes a Viella que estaven Què dius? localitzades, clar que sí, clar. A veure, on hi ha quartos, hi ha mercat sexual, per desgràcia. Ho teníem molt normalitzat, allà, clar. En un poble molt petit. Però un moment, quin carrer és? És un carrer que hi havia, ara no me'n recordo com se diu, però és un carrer que hi havia al centre de Viella, per darrere, Clar. allò era el carrer de les putes. De fet, el fill de la propietària del puticlub del poble anava amb mi a la classe, que li dèiem el xiringuito. A tu la catalana i a ell el xiringuito, Un moment. No, bueno, és que clar, no m'esperava que a Viella hi hagués un carrer de prostitutes, la veritat. Home, clar, putes n'hi ha tot arreu, per desgràcia. Sí, per desgràcia, sí. Per tant, allà el rei d'Espanya segurament devia fer alguna visita a Juan Carlos. Ai, no ho havia pensat, això. No crec. No crec? No, jo crec que devia portar... Li devien dir, hi ha un carrer de prostitutes i, bueno, els ulls li devien sortir És que no vull fer comentaris denigrants cap a gent que potser estava explotada, saps què vull dir? Però jo crec que ell devia portar el seu... A la casa. Sí, saps? Devia portar el seu embotit i el seu... Hòstia, doncs no sabia que hi havia un carrer de... Sí, clar. I quan éreu joves i anàveu així com... No, tenies normalitzat, passaves Estava per allà, però tu normalitzat. sabies, aquesta és puta. Sabies que aquesta és puta. Gaudimela. Sí, sabies, aquesta és prostituta i aquesta tal. Però a mi sempre em va dir la meva mare que eren noies que s'intentaven guanyar la vida de manera honrada. O sigui, sempre em van ensenyar a que fos respectuós amb Potser elles. estaven explotades. Per això, allà, que vull dir que tampoc les segurament. vull jutjar. Mires el 324 amb aranès? O sigui, quan fan les notícies... A l'Ares riu, que anava a classe amb la meva germana. La veritat és que no. No ho acostumo a recuperar. No ho mires. No ho miro. És maco, Jo a vegades m'hi quedo a mirar... Sí? Bueno, però no entenc res. Miro el TN normal. El normal. El català. No, això és que ara... Aquí hem perdut punts, ara. No el miro. Per cert, que abans ho has comentat, no has fet el pregó de la festa major de Viella. No m'han trucat mai. Aquí sí que fem una... Li puc dir? Sisplau, acaba. Escoltatz-me. L'Ajuntament de la Val d'Aran e de Viella no m'hauets trucat jamés enta et preguntes estes. Ei, hi ha vergonya. Una vergonya. Sí, Això s'ha entès, vale? Ja està. No, però feta la queixa... Vull dir, no, la queixa en parlarem després, potser era aquesta, però en farem una altra. És molt greu que no t'hagi... Vull dir, no hi ha ningú més famós a Viella. Però jo no sé per què, tio. No sé, Jo crec que aquest any ho fas. Tu creus? Jo crec que sí. Igual no em va bé, No, sí, però... No, clar, Hi ha quartos allà, No, jo per un bolo... O sigui... 5.000, poder, Demana 5.000 pepinos. Demano 5.000 pepinos. 5.000 euros. Jo demanaria 5. A mi si m'ofereixen ara... Jo per Girona, gratis. Vale. Per mi Girona és de les coses més importants després del Barça. Però si a mi m'ho fan fer en un altre poble, 5.000 euros. Però se suposa que Viella és el meu poble. Ja, sí, però no et volien. No em volien. Tu has de fer cobrar això. Clar. Per les nits que vas passar malament, que a classe et deien la catalana. La catalana. Et feien bullying. Que jo, quan sentia la catalana, pensava en la botifarra. Clar. Saps? Sempre. La catalana. Clar. Hòstia, tinc una pregunta que no t'he fet i ara te la vull fer. I després ja passem a la queixa, que és la part final. A què es dediquen els teus companys de classe de Viella? O sigui, ho saps? Sí, n'hi ha molts que es dediquen a l'hostaleria. De fet, és una cosa que vaig valorar en el seu dia, perquè jo quan vivia a Viella, jo me'n recordo sempre anaves al col·le caminant. Sempre et mous molt, o caminant o en cotxe, no? Però dintre del poble, caminant, no? Al col·le vas caminant i des de molt petit ja vas sola al col·le i tot el rotllo. Més el teu pare, que anava sol sí. a l'Everest, doncs imagina't. Amb 3 anys ja devies anar sol al col·le, tu, no? No, però amb 3 no, però molt petita ja anaves sola al col·le. I a més amb neu, que arribaves, que ara veiem els pantalons molls perquè plou fora, i estic recordant perquè la meva infantesa era anar amb els pantalons mullats fins aquí. Pantalons molls. Perquè, clar, si neve, després la neu es queda com aigua, així, i sempre vas moll, és una merda, això. Unes botes no vas agafar mai.
I què t'estava dient? No, això, a què es dedica l'hostaleria, que vas valorar... Jo vaig valorar estudiar hostaleria a l'escola d'hostaleria de l'ES, que hi ha una escola que té molt bon nom. Ah, sí? Sí, i vaig valorar estudiar hostaleria per quedar-me allà, a la Vall d'Aran, i muntar-me algo i dedicar-me a l'hostaleria. Haguessis sigut feliç? Pues a lo millor sí. Saps què he après? És que, i a vegades penso, treballo mogollon i tinc molta sort perquè tinc molta feina i em guanyo molt bé la vida i tal, i a vegades penso, pues a lo millor, amb una feina més normal, també seria feliç. Jo crec que no. Tu creus que no? No. No sé. Necessites... No? No sé. Necessites... A lo millor aniria a Valls Aranesos un dia a la setmana. segur, No segur. sé, i jo què sé, a lo millor sí que seria Fas tota la feliç. pinta. Saps fer olla aranesa, per cert? No l'he fet mai, he fet escudella, perquè sóc la catalana. Clar, però és que així estem perdent pel del No, saps qui la fa? La meva mare sí que la fa. Sí? La meva mare sí. Una molt bona olla aranesa. Sí, fa molt bona olla aranesa. Sí. La típica, Sí, la típica, la botifarra negra, que també la porta l'escudella, amb les mongetes aquestes, la pilota, tot el rotllo, la carn aquesta esmicolada. És molt bona. És espectacular. Bona carn, ja, a Vall d'Aran? Molt bona carn, que sí? molt bona carn. Bon embotit, bona carn. Sí, bon embotit, molts bons formatges. De fet, hi ha un formatge que és de l'Aran, que és el formatge brunat, que és de la vaca bruna, Bruna, clar, té lògica. que són unes vaques que hi ha allà a la Vall d'Aran, i que el venen al bon preu, aquest formatge. Ah, mira, i el compres per sentir-te com a casa. Boníssim, aquest formatge. I el que t'he preguntat, es dediquen a l'hostaleria, dius, els teus companys... Després també hi ha molta gent que es dedica a comerç allà, doncs, a la farmàcia, i monitors d'esquí. Monitors d'esquí, no? Sí. Al final, si sabies esquiar, eres monitor d'esquí. Monitor d'esquí, sí. Que és com els filòsofs aquí que fan de professor de filosofia, al final, no exerceixen de filòsof. Sí, monitors, no o es munten poden una fer. botiga, sí. Però la gent que s'ha quedat vivint allà és molt d'allà i no vol saber res del que passa fora. Cada quan hi vas? Doncs mira, des que es va morir el meu pare no hi vaig, perquè tinc molt conflicte. És que el final del meu pare va ser molt, molt traumàtic i m'ha quedat... És que vaig tornar per arreglar unes coses i recordo que el moment aquell, quan has passat el túnel, que hi ha com 3 o 4 quilòmetres de curves, que passes el parador i això, recordo que una sensació de passar-ho molt malament, saps? I em costa molt. He de tornar a agafar l'hàbit de pujar, però em costa molt, tio, em costa molt. Però la teva mare viu allà? No, la meva mare viu a Lleida. Viu a Lleida. Perquè els meus pares es van separar i la meva mare es va tornar a Lleida amb la seva família. El meu pare es va quedar a Viella. Llavors jo anava a veure el meu pare a Viella, que es va posar malalt, i llavors jo sí que recordo que vaig estar les últimes setmanes del meu pare a Viella. És que, clar, el record que tinc de Viella ara és molt aquest, saps? Ja, els últims dies del teu pare. Sí, molt xungo. Hem de superar això. Molt xungo, molt xungo. Hem de superar. No sé com se supera, perquè jo... La mort del meu pare sí l'he superat. El que no he superat és com va anar tot el que va passar. Que van passar una sèrie de coses i gent que no s'ha portat bé i gent que... Perquè, clar... Sí. I al ser un poble, el meu pare estava ingressat a l'Hospital de Viella, que és un hospital molt petit. I llavors, clar, estava el meu pare a l'última habitació al fons, que ja havien dit que no sortiria d'allà, però al costat potser hi havia una noia que acabava de parir, saps? Clar, és tan petit que no és... És molt heavy. Però, clar, tothom sabia que el meu pare estava ingressat allà. Llavors, potser venia gent a pidolar coses, o venia gent a... Sí, bueno, sí, és molt heavy. Bueno, doncs aviam si podem superar... Poder anar a Viella, jolín, que és casa teva. Ja ho sé, tio, però jo és una cosa que veia a les pel·lícules que li passava al protagonista de la pel·lícula i deia, quina xuminada, tio, però quan... I a part és que és un lloc molt peculiar, perquè és un altre món, o sigui, realment tu quan passes el túnel és una altra dimensió. Sí. I llavors, clar, jo entro i és com un flash, és com tot, saps? Tot el que hi havia, tot el que vas passar et ve de cop. Sí. Bueno. Ho hauré de treballar, hauré de fer una teràpia de xoc. S'ha de treballar. Passem al final del programa, que és la queixa, sisplau. La queixa. Per què hem vingut a aquest món a queixar-nos? Aviam, jo ja deixo l'iPad perquè m'agrada ficar-me còmode aquí. Tens alguna queixa a fer de Viella, de la Vall d'Aran, alguna cosa que diguis, hòstia, doncs es podria millorar... Home, la primera queixa que tinc és que no he fet el pregó de les festes, això és el primer. Perdona, hi ha l'alcalde o alcaldessa? Sabem com es diu? No sé, ara no controlo qui és alcalde o alcaldessa, però sí que tinc una queixa. Va. Perquè crec que ara, per exemple, a tothom se li fa el cul pepsi-cola amb els influencers. Sí. I tothom es vol promocionar només amb els influencers. Quan els influencers són consumits només per una part de la població, molt petita, i és irreal que és molt petita, perquè és veritat, i perquè jo estic als dos mons, vull dir, i és real. M'emprenya una mica que quan la Vall d'Aran es vol promocionar només contracti influencers. Influencers que no coneixen res
de la cultura aranesa que només saben el que és vaqueira i els hi sua la polla el que és l'aranès. Per exemple, no vull dir noms, però diré Victoria Federica. Què cony hi fa la Victoria Federica a la Vall d'Aran? O sigui, li paguen tot, li paguen hotelazo 5 estrelles, que vagi a vaqueira a esquiar, no explica res de l'aranès. No, el Moet Chandon que jo veig... Sí, l'apresquí, que és un concepte que s'ha instaurat fa poc allà a Vaqueira, però abans no era una cosa que es portés això. Veig a gent menjar nostres a Vaqueira. Què foten menjar nostres a Vaqueira? És ridícul. Llavors, clar, a mi que caiguin en aquest provincianisme m'emprenya. Que promocionin la Vall d'Aran a través d'influencers. D'influencers. I a part, des del mainstream, quan la Vall d'Aran és la cosa menys mainstream que hi ha, em sembla un insult, sincerament. Llavors crec que l'hauria de promocionar jo, la Vall d'Aran. Home, però hi hauries d'anar-hi, No, hi aniria. Llavors tindria un motiu, saps? Tindria un... Però, clar... Tu la sabries promocionar i, a més, amb aranès ho faries. Amb aranès, no, clar, i el que em diguessin, et passen un briefing i et diuen el que has de promocionar. Però a mi, veure aquests influencers només portant modelitos de diferents looks d'esquí, al Moet Chandon bevent xampan, a part que després penso, no és per res, però després has d'agafar el cotxe per anar a l'hotel des de Vaqueira, vull dir, vas pedo que Alfredo. Saps què vull dir? I, no sé, trobo que és una mica trist. Perd valor a la Vall d'Aran. Homogeni, és com... Ja és molt homogeni el turisme a nivell internacional, que a tot arreu hi ha el mateix. Però, la Vall d'Aran, que té una natura tan única i té una cultura única, té un clima especial, que potser a 10 quilòmetres de la Vall d'Aran està plovent i passes el túnel i fa un sol que flipes, doncs no sé, no caigueu en el mateix. S'ha de cuidar més. S'ha de cuidar més i defenseu lo vostre, no feu promoció amb el que ja té tothom. Això m'emprenya una mica. Que, a més, tampoc us fa falta molta promoció, no? Vull dir, va a Vall d'Aran... No, i aquest pijerío tan exagerat que s'ha instaurat. Sí. Aquest pijerío et molesta? Perquè jo soc pija, també. Tu ets pija? Però no tant. La gent és pija a Viella? Sí. La gent... És que t'ho volia preguntar, hi ha tribus, o sigui... Clar, a Barcelona hi ha moltes tribus, no? Hi havia els pijos, els hippies... Hi ha hippies? Sí, què deu? No me'n recordo. Sí, hi havia heavies. Heavies sí, S'estan perdent, els heavies? És veritat. Ja no n'hi ha. És veritat que s'estan perdent. Perquè tot és homogeni, perquè tothom és igual. Sí, i també crec perquè hi ha molts calvos ara, i clar, per ser heavy havies de portar... Però cada vegada menys perquè la gent va a Turquia. Sí, però no a Rafa Nadal, No li agafa, No li agafa, pots tenir tots els diners del món. Això és una petita victòria de la classe obrera, el no arrelament de cabell de Rafa Nadal. Jo estic molt content que a Rafa Nadal no li arreli el cabell, perquè vol dir que els diners no ho poden amb tot. És veritat, estic d'acord amb tu. Això a mi m'agrada molt. És de justícia, Per tant, hi ha molt pijo, Hi ha pijo, sí. A Viella. I també jo crec que també ve molt de la mà de l'esquí, no? Perquè la roba d'esquí és molt cara, llavors tu anaves al col·le amb l'anorac d'esquí. Llavors, depenent de la marca, tu marcaves un estatus. Quines marques toquem? Hi havia Descente, Spider... Spider són bones. Sí, hi havia aquestes així. No me'n recordo ara quines altres hi havia. Jo me'n recordo de tenir Descente. Aquest era top. Era top, sí. Aquest era top, Una que es deia Pic, que encara tinc un xandall d'aquesta marca, que igual té 25 anys, i està perfecte, però clar, igual el xandall val 300 euros, però clar, són teixits tècnics boníssims, saps, que duren la vida. Mullar tot, que no passava res. Molt bé, hem arribat al final del... Ah, sí, T'ha passat ràpid? Molt. Sí? Sí. A tu què et sembla que no m'hagin trucat per fer el pregó de les festes? Clar, a mi em sembla molt malament, però és que tampoc m'han trucat a mi de Girona, llavors... Oh, no t'han trucat de Girona! Gentussa! Ara, és que gràcies a dir-ho. Bueno, no sé què fer. No sé què fer més, ja. Pràcticament aquest podcast l'estic fent a Girona perquè em donguin el pregó, però ja no sé... És que potser els diré que no, ara ja, Ja, és que és el mateix que passa perquè quan tu demanes molt una cosa, quan te la donen, no sé si te la donen perquè ho volen o perquè t'has fet el pesat. I a mi guanyar les coses per pesat ja m'agrada una mica, però no m'acaba de convèncer. Llavors, potser els diré, doncs ara no vull, que ho faci l'associació de pallassos. Però hi ha algú que l'ha fet a Girona que diguis quina ràbia, o sigui, que t'hagi fet molta ràbia que hagi triat aquella persona? Ràbia no, perquè ara s'està tocant molt associacions que fan molt per la ciutat. Llavors jo aquí, amb les associacions que fan molt per la ciutat, hi tinc un respecte. El que passa és que no estan fent coses individualitzades i a mi m'agradaria, crec que em toca. Crec que he nascut en una època que no... Jo ara arribo a néixer 20 anys abans i he fet 5 pregons aquí a Girona. El que passa que ara, doncs, està... És una frase de padrí total, Bueno, és que jo ja començo a ser un padrí. Aviam si aquest any podem que tant la Núria com jo siguem pregoners i ens puguem pagar totes les vacances amb els diners dels contribuents. Moltíssimes gràcies per venir. Ens veiem ja al pròxim episodi, que serà en directe des de la Mercè a Girona. Adéu-siau. Arrelats, el podcast del Foment amb Andreu Joanola.